Són molts els llibres ambientats a Barcelona, però molt pocs els que, quan surten, des d'un primer moment, aconsegueixen convertir-se en un èxit de vendes. Això és el que va passar ja fa uns anys amb l'Església del Mar, d'Ildefonso Falcones. En aquest llibre, Falcones retrata la Barcelona del segle XIV. Ens trobem que estan construint la Catedral de Barcelona, per una banda, però a la Ribera, al barri de la Ribera, o barri marítim de la ciutat, s'està aixecant Santa Maria del Mar. Falcones aprofita la construcció d'aquesta església per parlar-nos de la vida de l'Andreu Estanyol, que feia de bastaix. Els bastaixos eren els encarregats de transportar les pedres des de Montjuïc fins a l'església de Santa Maria del Mar. La seva vida farà un tomb, però, quan es converteixi en canviador i també en una de les principals fortunes del país. Durant els dos darrers segles, Barcelona s'ha conegut com la ciutat de les bombes o la Rosa de Foc. De l'origen d'aquests noms en parla el periodista Andreu Ferràs al llibre Les Roses de Foc de Barcelona, publicat recentment per Edicions 62. En aquest llibre, Ferràs narra fins a 15 episodis violents a la capital catalana, començant, per exemple, per les primeres bullangues de 1835, una revolta popular contra representants de l'antic règim que va implicar la crema d'esglésies, convents i la mort de fins a 90 persones, la major part de les quals eren religiosos. Es van cremar els principals convents de la ciutat, Santa Caterina, Sant Francesc, Sant Josep, els Trinitaris Descalços, el Carme, i a més també va arribar, per exemple, al convent de Sant Cugat o els Caputxins de Mataró. Si sou dels que els agrada la història, no deixeu escapar aquesta lectura perquè és molt interessant.